Les pluges d'aquest cap de setmana han estat com un miratge, si més no per als embassaments de les conques internes, que de moment no notaran les conseqüències. La terra és tan eixuta i les arrels tan assedegades que absorbeixen l'aigua sense deixar-ne pràcticament cap gota lliure per córrer cap als rius i pantans. Això fa que, tot i ser útil i benvinguda, la pluja no aporti canvis significatius als nivells dels embassaments. A Sau Susqueda, que fa un any estava al 53%, la capacitat actual és del 23%. La Baells està una mica millor, al 25%, però encara ben per sota del 35% de l'any passat. En total, la mitjana dels embassaments de les conques internes era fa un any del 48%, mentre que avui se situa al 24%. Però les perspectives de futur han millorat. Part de les precipitacions que hi ha hagut han estat en forma de neu al Pirineu. Aquesta reserva d'aigua glaçada sí que hauria de fer via cap als pantans quan arribi el degel i podrà contribuir així a alleugerir els efectes d'aquesta sequera tan llarga que estem tenint.